Hola, benvinguts i benvingudes a Xuxines Català Fàcil. Avui us llegiré el trosset d'una novel·la, d'una lectura que m'ha semblat meravellosa en tant que té una riquesa de vocabulari espectacular en català. Us llegiré un tros i al final pararé atenció en una paraula. La Simona va somriure, sense saber si havia de considerar la frase una poca soltada o un pensament profund. «Ets ben curiosa», va dir. La Severina va fer mala cara. No li importava semblar curiosa, però semblar-ho a ulls de la pròpia mare li va provocar una petita ferida, una rascada que, va pensar ben mirat encara, l'ajudaria a preparar-se millor per perdre-ho tot i tothom. La mare va afegir en un to ambigu. De vegades sembla superdotada i de vegades tot el contrari. Potser tots tenim una mica de cada, va opinar la Severina, sense amagar l'orgull que experimentava pel que de sobte va considerar un pensament molt equànime. «És cert, això que dius», va convenir la mare, «però en tu aquest contrast és xocant i amb aquesta frase m'ho acabes de demostrar». La Simona va sospirar. Sospirava amb una freqüència inusitada i tot seguit va reblar el clau. Sí, de vegades sembla superdotada i de vegades extraordinàriament idiota. La paraula que avui us vull comentar és el verb reblar. I el significat de l'expressió reblar el clau vol dir insistir en alguna cosa fins a deixar-la ben resolta, fins a aconseguir allò que hom es proposa. Doncs espero que us hagi agradat aquesta petita lectura. No us diré el títol del llibre per veure si algú ja l'ha llegit i per aprofitar aquesta riquesa de vocabulari que té i tranquils i tranquil·les, que en algun moment us diré el títol del llibre. Doncs res, espero que us hagi agradat això i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!